Hola, en aquest mòdul parlarem del que és el blog a la web i de com ens pot ajudar a crear marca o bé també a ajudar a les vendes. Però és una eina molt important que si la fem servir adequadament ens pot ajudar molt a posicionar-nos. Hem de tindre molt clar que el blog corporatiu forma part de la imatge de l'empresa i de la imatge de marca. El blog corporatiu, al crear-ho, pensem que encara que sigui una empresa unipersonal, hi participen molts factors. El que ens pot aportar l'empresa és molt més del que ens creiem, sempre i quan ho fem bé. Llavors, és aconsellable que portem un full de ruta per fer les coses bé i poder assolir els objectius. Us heu de posar al cap que un blog corporatiu no és un blog personal. Si es fa bé, com diem, amb un full de ruta, és un recurs que ens permetrà aportar tràfic a la web, o sigui, usuaris a la web, i ens pot ajudar a captar clients, sempre i quan amb els continguts que estem creant responem a les preguntes i responem a les necessitats d'aquests usuaris. Què no és un blog corporatiu? Sobretot, no és una secció de notícies i novetats, així com així. No és un instrument de venda directa al moment, però sí que després ens ha d'influir a la venda dels nostres productes i serveis. Tampoc és una part de la web allà que posem el que primer se'ns passa pel cap, o fer una sèrie d'articles que estan inconnexos i a part no és una publicació constant. Tampoc hem de fer que el blog corporatiu només parli de nosaltres, de que bonic és el meu producte és millor, prova el meu producte, tot això fa que l'usuari es cansi. Com podem fer que sigui un multiplicador de tràfic cap a la nostra web i que ens ajudi a les vendes dels nostres productes i serveis? Penseu que cada cop més, tots nosaltres en general, ens passem ara molt de temps buscant informació a internet. Consultem dubtes, problemes, necessitats que tenim i anem buscant les respostes a internet, en línia. Llavors, el blog de la nostra marca, de la nostra empresa, el que ha de donar és una resposta a les necessitats del nostre públic objectiu. No donarem respostes a tothom, no servirà per tothom. Ens hem de centrar en el nostre públic objectiu, aquells usuaris que busquin el nostre producte, el nostre servei. I, evidentment, l'hem d'orientar cap a les seves preguntes i cap a les seves necessitats. El blog també us haig de dir que és molt bo pel SEO, per al posicionament en els cercadors. A millor posicionament, més tràfic ens vindrà a la web i si els continguts són adequats, aquestes persones, aquests usuaris que estan interessats en el nostre negoci, els podrem fidelitzar. Què podem publicar en el nostre blog? Doncs bé, un cop més, hem de revisar a la competència. Els blogs més populars del nostre nínxol de mercat tenim que investigar què estan fent, què estan publicant. Podem escriure qualsevol cosa amb la que estiguem investigant, amb un producte nou, amb els nostres proveïdors, amb la tecnologia que podem fer servir. Després també és bo parlar de les experiències tan bones com dolentes. I tant a les bones com a les dolentes,
com hem pogut solventar els possibles errors. Podem també escriure articles recomanant. Com podem publicar per fer una bona pràctica i aconseguir el nostre objectiu? Hem de pensar en escriure per als nostres clients ideals. Què els interessa en el nostre client ideal? Després, sobretot, és important escriure articles útils, que utilitzem diferents formats, vídeos, diapositives, infografies, a part del text. Hem de convidar també a col·laboradors a que puguin escriure articles en el nostre blog. I ens hem de donar suport amb recursos externs. Hi ha una eina que s'utilitza que li diem mapa de continguts i no és res més que una representació gràfica de cada contingut específic que podem crear per al nostre target, per al nostre blog. Jo aquesta plantilla us he posat un exemple. Som coachings, pensem que fem coaching. Llavors, a qui ens dirigim? Quin és el nostre públic objectiu o la buyer person, que li diem? Doncs aquest usuari tindrà una motivació perquè és autodidacta, és creativa i aprèn continguts online. Quins objectius buscar? Doncs mira, hem decidit que sigui una pintora, no? Doncs vol viure de les seves pintures com a artista i vol aprendre a portar el seu negoci. Què s'està trobant com a problema i com a oportunitat? Com a problema és que en el seu treball no li agrada, l'està desmotivant i el que busca és l'oportunitat de poder viure de les seves pintures. En aquest descobriment, per aquest usuari, per aquesta usuària, doncs podríem fer un e-book, per exemple, un e-book amb claus per triomfar com a freelance. Quan ja està en el moment de la consideració, es pot trobar un podcast en el nostre blog de com emprendre el seu negoci des de casa. I a la decisió li podem posar un article parlant ja del nostre servei o producte, en aquest cas és un servei, i li diríem que la primera, si s'inscriu, si ens deixa les seves dades, que la primera sessió de coaching és gratuïta. En el descobriment, en la fase de descobriment, farem un suggeriment. En la fase de consideració d'aquest usuari li podem dir com solucionar el problema i a la decisió parlar directament del nostre producte o del nostre servei. Sobretot és important que planifiquem com publicar en el nostre blog. La planificació seria principalment que fem un calendari de publicacions, que analitzem dintre del nostre sector, del nostre negoci, quines són les paraules clau que posicionen els cercadors perquè ens puguin trobar. Hem de fer un petit anàlisi de les tendències i de certes dades claus i tindre molt clar determinar la freqüència de les publicacions. És recomanable que sigui un cop per setmana com a mínim. Dintre de tot el que hem estat dient, els beneficis del blog corporatiu per a una empresa és que li dona veu i notorietat i ens dona reputació de marca, que crea comunitat i a partir d'aquí podem establir un diàleg amb els nostres grups d'interès, a part de la fidelització de clients, genera també confiança.
ens porta tràfic, millora el posicionament SEO, la nostra marca es pot convertir en un referent expert en el nostre sector i ens pot diferenciar de la competència, ens ajuda a captar clients potencials i ens pot ajudar a generar vendes.